té molta sensibilitat tocant, sap captar molt bé la música europea. Doncs una persona que destili d'influència de formació japonesa. Presenta la música espanyola que no és su cultura. Això hi ha gent que en tota la vida no ho pot captar i ella és una persona que té aquesta capacitat. És segurament el orgullo de la comunitat japonesa en Espanya.